Anem a veure què significa rang de mesura i sensibilitat. Bé, en el nostre exemple el que estem fent és utilitzar un transmissor que ens porta la senyal de mesura, i aquest transmissor treballa en una senyal normalitzada entre 4 i 20 mA, de forma que el tinc calibrat de manera que quan tinc 4 mA estic mesurant 10 graus i quan tinc 20 mA n'estaria mesurant 150. Per tant, el rang de mesura en el qual estic treballant seria entre 10 i 150. Bé, això ho puc representar sobre un gràfic, de forma que si tinc aquí els 4 mA veig que aquí tindria els 10 graus i quan estic aquí a 20 mA aquí tindria els 150 graus. A més, sé que la característica que té el nostre sistema de mesura és lineal, de forma que jo puc trobar els punts intermitjos. I a més, la forma analítica, matemàtica, que segueix aquesta corba seria aquesta d'aquí, que és l'equació d'una recta. Coneixent els punts del meu rang de mesura i la senyal normalitzada amb la que estic treballant, puc substituir aquests valors aquí i acabar determinant quin és el valor de la S, que és la sensibilitat del meu sistema de mesura, i l'offset, que seria la B. Això d'aquí correspon a la pendent que té aquesta recta, de forma que si tinguéssim una pendent més petita, voldria dir que un mateix increment en la senyal de mesura portaria un increment més petit en la meva temperatura. D'acord? Per tant, què vol dir un increment petit ens dona un increment gran d'aquesta mesura ens dona un increment petit? Vol dir que la sensibilitat és poca, necessito tindre molta variació en la meva senyal de mesura per poder determinar variacions en la magnitud que vull mesurar. Per tant, quan més gran sigui aquest valor, vol dir que més sensible a canvis, o sigui, un petit canvi en la meva senyal de mesura vol dir un canvi molt gran en la senyal de la magnitud que vull mesurar, que en aquest cas és la temperatura. I això té a veure amb la pendent d'aquesta recta i que analíticament seria aquest valor que tinc aquí. I això seria l'offset, d'acord? Aquest offset correspondria a intensitat 0, amb quin valor talla en l'eix de temperatures. En aquest cas seria menys 25. El que passa que per nosaltres no té molt d'interès perquè el nostre senyal no acaba en 0, sinó que acaba en 4. Resolent tot aquest sistema, el que trobo és que la meva equació que descriu aquesta recta que tinc aquí graficada seria aquesta d'aquí. Bé, anem a parlar ara de resolució i increment mínim. Bé, la resolució seria com quan jo agafo la meva senyal contínua que em ve al meu transmissor i la col·loco en la meva entrada analògica del PLC, el que tinc és que, com que aquest sistema és digital, tinc que trossejar aquesta senyal contínua en diferents trams per donar-s'hi un valor digitalitzat. Això vol dir que si jo treballo amb més bits o menys bits, tindré un marge més gran o més petit, o un interval més gran o més petit en aquests increments, de forma que un increment de senyal d'intensitat em correspondrà una variació més o menys petita en aquest valor digitalitzat. Bé, aquí tinc 15 bits, per tant, com que tinc 15 bits, vol dir que puc trossejar la meva senyal de 4 a 20 mA en el rang de 0 a 27.648 i puc anar saltant d'una unitat en una unitat fins a aquest valor d'aquí. Això seria del 0 al 100%. Aquestes entrades analògiques que utilitza Siemens no saturen, que seria aquest valor d'aquí, la senyal en el 100%, sinó que ho fan al 117%. Això és perquè la meva mesura pugui seguir treballant per sobre del valor de 100%, encara que hagi desbordat el meu rang de mesura. Llavors es distingeixen dos rangs, que seria el sobrerang i el desbordament. Molt bé. Com relaciono aquesta resolució amb l'increment mínim? Bé, jo el que tinc és que, com que estic treballant amb 15 bits, l'increment mínim que pot detectar el meu PLC és d'una unitat decimal, que seria una variació en el bit més baix de la meva word. Per tant, vol dir que trossejaré entre els meus
la meva senyal de 0 a 100% entre 0 i 27.648. Com que jo treballo amb una senyal de 420 mA, vol dir que els 4 mA correspondrien al 0 i els 20 mA al 27.648. De forma que si resto aquesta diferència de miliamperes i ho divideixo per als trossos en què he partit aquest tram aquest interval de miliamperes, podria determinar quin és l'increment mínim que pot detectar el meu sistema de 15 bits. Això el que vol dir és que si el meu senyal augmenta en 678,7 nanoamperes, faré una variació en el bit més baix del meu registre i per tant detectaré un canvi en la senyal de mesura. Si el valor és més petit que aquest d'aquí, aquest valor no canviarà i per tant, com que no canviarà cap bit en el meu registre, no detectarà un canvi en la meva senyal de mesura. Per tant, això seria el valor mínim que puc detectar. Bé, això estava relacionat amb la temperatura a través d'aquesta fórmula d'aquí. És a dir, l'increment d'intensitat, si el multiplico per la sensibilitat que té el meu sistema, podré obtindre quina variació correspon. Això ve de la interpretació de la sensibilitat. La sensibilitat que em diu quants graus varia el meu sistema quan tinc un increment d'una sèrie de miliamperes. Si aquest increment correspon a l'increment mínim, el que obtinc és que aquest producte em donarà quin és l'increment mínim de temperatura que puc determinar. En aquest cas, veig que treballant amb 15 bits, amb una senyal de 420 mA, puc determinar una variació en el meu sistema de mesura de 0,005, etc. graus centígrads. Bé, anem a comprovar-ho. Per comprovar que aquesta explicació matemàtica és correcta, el que anem a fer és comprovar-ho en la meva programació. Per tant, vaig a programar un sensor, un transmissor de mesura, que sigui d'intensitat, direm corrent, per exemple, 4 fils, i li diré que treballi en el rang de 420 mA. Ja tinc configurada la meva senyal, estic en el canal 0, el canal 0 el direcciono com l'adreça 0, per tant, anem a veure què és el que tindríem. Vaig a realitzar la programació. Aquí el que faré doncs és agafar l'escala X i la norm X. Aquí li diré que estic a l'entrada 0. Això li tinc que indicar que és un enter i aquí li diré que això és un transmissor d'intensitat. El valor màxim hem dit que era 27.648 i el valor mínim hem dit que seria de 0. D'acord? Aquí li direm que ens gravi aquesta informació en una variable que definirem, que es dirà trans i real. Llavors aquí definirem com una variable real, és una marca global. Aquí agafarem aquesta mateixa variable, la col·locarem aquí, i el nostre màxim de temperatura era 50 graus, 150 graus, i el nostre mínim era 10 graus. Aquí el que col·locarem doncs, seria la nostra lectura, per tant, això seria anem a definir la variable, temperatura en graus centígrads. I anem a definir la variable com una real. Molt bé, ja ho tenim. Bé, aleshores el que farem ara és carregar aquests canvis. Ja tenim això carregat en el simulador.
Per tant, ara el que anem a fer és, doncs, anem a visualitzar i a forçar variables aquí en la simulació. Tenim tot a 0, per tant veiem com que quan estem a 0 ens dona el valor mínim, que són 10 graus, i anem a provocar-li un increment mínim en aquest sensor. Això era trans I, aquí veurem el trans I real, que seria el valor normalitzat, i finalment aquí la temperatura. Això d'aquí li diem que ho volem visualitzar en decimal. D'acord? Per tant, aquí tenim 0 i em dona 10 graus. Si ara jo li augmento en una unitat, què és el que trobo? El que trobo és que m'ha augmentat en 0,0056, que corresponia 0,00506, que és el que correspon a la precisió del meu sistema. Una variació d'una unitat em porta un increment de temperatura de 0,00506. No puc determinar un valor una variació més petita. Si li dic ara 2, què em farà? Em farà el doble. D'acord? Per tant, aquí tindria l'increment mínim. Anem a tornar a col·locar l'increment mínim. I si visualitzem aquest valor des d'aquí, veiem doncs com, tal com havíem calculat la nostra precisió del nostre sistema, la nostra precisió en la mesura de temperatura està en 5 mil·lèsimes de grau.